Pues aquesta és la tercera vegada que ja fem el Show and Shopping i és una iniciativa que surt una mica sempre abans de les rebaixes per poder adelantar els preus i les ofertes que farem aquestes rebaixes a partir del pròxim dia 1. I és una miqueta una iniciativa per comprar la fresca, ara que ve el bon temps i que durant el dia fa més calor i a la nit s'està molt millor. I fem una mica d'activitats per dinamitzar els carrers, per poder promocionar els comerços nous i que puguin vindre a l'eix comercial. A veure, és una iniciativa molt, molt bona pel comerç, dona vida a, que és la, a la població i doncs, també tenim, als comerciants també ens agrada no? De tenir, donar una miqueta de servei amb tota, a tota la població i poder doncs, donar un ambient festiu a la, a lo que és a la gent del poble. Estem encantats de fer aquestes nits tan xules on podem gaudir realment del, dels nostres clients, convidar-los a que passegin pels nostres carrers, que facin compres i que estiguin passant una estona agradable a nosaltres.